Cada matí aireja el pis una estona i després posa l'únic radiador que tenen durant una hora al menjador. Tengo niños y tienen que estar bien en casa. Ahora, por ejemplo, no hace mucho frío y está bien en casa, pero por la tarde seguro baja la temperatura y voy a calentar. Des d'aquest ordinador veuen que el pis de la TEA és a una mitjana de 18 graus de temperatura i queden registrades les dades diàriament. Ho fan a través d'uns sensors que aquesta fundació té col·locats a 50 pisos, una petita mostra de tot el parc que gestionen de lloguer social. Doncs són uns 460 habitatges dispersos per un munt d'edificis de l'àrea metropolitana. Si la família, per vergonya, per cultura, pel que sigui, no diu res, nosaltres podríem no saber què és el que està passant amb els habitatges. L'Anna és l'educadora d'aquests altres pisos de lloguer social gestionats per Habitat 3 que hi ha a la Casa Bloc, a Barcelona. Un cop al mes supervisa amb els llogaters el consum diari que fan d'aigua, calefacció i llum, amb un innovador sistema de monitoratge. Y como siempre vemos, pues el consumo. En el 31 vemos que hay un gasto más alto. Fa gairebé 2 anys que es van reformar aquests 17 pisos per fer habitatge social i es van posar els sensors. I la conscienciació està funcionant. Pues el consumo ha ido bajando. Es un poco también empoderamiento energético en este sentido de, a ver, me ha llegado este gasto, ha subido un poco más, voy a ver qué es lo que ha pasado. Des de la coordinadora de fundacions d'habitatge social Cohabitac voldrien replicar aquests projectes pilots a 1.500 pisos per arribar a tot el parc del lloguer on viuen famílies molt vulnerables i fer un gran estudi. Al fet de conèixer el comportament dels habitatges podem extreure conclusions i crear un model, que és el que volíem, de rehabilitació d'aquest tipus d'habitatges que estem gestionant. I poder diagnosticar els següents habitatges sense necessitat de que el tècnic es desplaci. Per tant, serien 2 línies. Un dedicat a la millora física dels habitatges i l'altre també de poder donar un suport social a les famílies i que d'alguna manera puguin viure de forma confortable i gastar el menys possible. Però per fer aquest gran estudi a gran escala necessiten diners i que l'administració pública o les empreses els subvencionin. Reivindiquen que els resultats d'aquesta recollida massiva de dades es podrien estendre als milers de pisos de lloguer social que hi ha a tot Catalunya.